Bueno, bon dia. Hem sobreviscut a la cova. Hem sobreviscut la nit a la cova i ara anem a lo més esperat del viatge. Ens anem cap a Petra. Estem a Petra. Bueno, entrem dintre el SIC. Ja en farem més. Bueno, ja comença a fer un calor aquí que t'hi pots morir. Hola. Intuïció, jo crec que és per aquí. Estem perduts a Petra. Bueno, ara pugem cap al monestir. Bueno, ara tornem cap a baix i ara farem els 840 graons de baixada, que serà una mica més fàcil. Bueno, aquí acaba el nostre primer dia. Ja hem fet quasi 20 quilòmetres dins a Petra i ara toca descansar una miqueta i demà hi tornarem.
Bueno, avui ens hem unit a un grup de jubilats, anem tots junts. Calla, Que no. Bueno, comencem el segon dia a Petra. Avui pujarem a dalt per veure la joia, el tresor. És que jo li dic la joia. I aquí comença el segon dia. Això és el que passa el dia que no matines. Ahir ho vam fer sols i avui ho fem així. Aquí no s'acaben mai. Unes vistes, Ja veu. Bueno, estem en busca del Templo Perdido. Crec que hem trobat l'entrada al templo. Uau. Bueno, aquí el cafè més car de Jordània. Això sí, les vistes impressionants. I mireu quin postureo. Això és un postureo que t'hi cagues. Bueno, ja estem de baixada. Ara buscarem una sombreta i a menjar alguna cosa. Tens gana? Hem fet un bon dinar, 3 falafels. I ara seguim aquí a veure el que ens queda i a la nit hi tornarem al Petra by Night. Bueno, ja hem acabat el segon dia a Petra. Ara tornem a fer el camí de tornada fins a l'hotel i a la nit tornarem al Petra by Night.
Bueno, acabem de veure com un cavall que va amb un carro acaba de caure al terra de cansament d'estar portant tot el dia turistes amunt i avall. O sigui que si veniu a Petra no agafis un cavall d'aquests perquè estan explotats. Bueno, ara sí, ja és de nit, doncs anem cap al Petra by Night. Bueno, no anem gaire. Estem sols. Completely alone. Estem sols al Petra by Night, no hi ha ni Déu. Això de venir a la nit i veure les coses tu sol és impressionant. No es veu... Bueno, ja hem fet el Petra by Night, impressionant, i ara són les 9:30, ens n'anem cap a sopar. I demà seguim cap al desert de Wadi Rum.